Adoptat quan tenia 3-4 anys. Família de classe mitjana, faig servir el Tinder i conec a la Clàudia. M'enamoro de la Clàudia, classe mitjana alta, catalana, burgesia catalana. Tot va bé, però la primera nit que tindrem sexe, bueno, que fem l'amor, perquè hi ha molt d'amor, tot se'm va prendre pel sac. Apareix la prima, la cosina, coitus interruptus, la Clàudia no m'agafa més les trucades, apareix la policia a casa, judici, per què? Perquè sóc moro. Almenys ho semblo. Bueno, en realitat perquè la Clàudia era menor quan vam... Però no, en realitat perquè sóc moro, no sóc d'aquí. No vaig néixer aquí. Violació, violació. Però és veritat? No. Però importa? Tot se'n va a la merda. Ets qui la gent creu que ets? O ets el que sents? O una barreja? Importa qui ets? Qui vas ser? O el que sembles ser?